Problema 2A del juny de 2025. Tenim àcid sulfúric i coure que reaccionen per a formar sulfat de coure 2, diòxid de sofre i aigua en estat líquid. Les dades que ens dona el problema són la densitat de l'àcid sulfúric, que és de 1,84 grams mil·lilitre, amb una riquesa del 96% en massa, i la temperatura de 20 graus passat a Kelvin, 293 Kelvin, i la pressió, que en un primer moment ens la dona en mil·límetres de mercuri, 740, però la passem a atmosferes, 0,972 atmosferes, temperatura i pressió del diòxid de sofre en la reacció. Ens demanen dues coses: el volum de dissolució d'àcid amb aquesta riquesa i aquesta densitat, que farà falta per a que reaccionen 5 grams de coure, i el volum de diòxid de sofre que es formarà en aquestes condicions, a 20 graus i 740, la pressió de 740 mil·límetres de mercuri. Comencem per l'apartat A, però abans que res cal ajustar la reacció. Aquí dalt teniu en gris claret el primer apartat, l'A. No el resolc en aquesta llista de reproducció, ja que és un problema de reaccions redox, d'ajustar. Per tant, ho trobareu en l'apartat, en la llista de reproducció de reaccions redox. Però aquí ho podem resoldre, ajustar la reacció química per tanteig. Comencem pel sofre. En els reactius tenim un sofre. En els productes tenim dos sofres, el del diòxid de sofre i el sulfat de coure 2, per tant, posem un 2 aquí. Després caldrà ajustar l'hidrogen i l'oxigen. Ja ho he fet jo directament. Em queda 4 hidrògens als reactius i si poso un 2 aquí, 4 als productes i l'oxigen està ajustat. Per a resoldre l'apartat A, caldrà calcular els mols de coure que reaccionaran a partir de 5 grams de coure i per proporció estequiomètrica podem calcular els mols de l'àcid sulfúric i un cop calculat els mols de l'àcid sulfúric calcularem la massa. Amb la dada de la massa podem calcular la massa impura, ja que tenim una riquesa del 96%, i amb la massa i la densitat podem obtenir el volum. Anem allà. Primer que res calculem els mols de coure. Per això necessitarem la massa molar del coure. Calculem la massa molar del coure, que són 63,55 grams cada mol. Recordeu que les dades de la massa atòmica relativa del coure les teniu en la taula periòdica que hi ha a l'última fulla de l'examen. Podeu extreure-les d'allí. Continuem amb l'equació de mols. Mols és igual a massa dividit massa molar. Substituïm els valors. 5 grams de coure dividit entre la massa molar, 63,55, per tant ens dona que tenim 0,0787 mols de coure. Amb la proporció estequiomètrica 2 a 1 calculem els mols de l'àcid, per tant són el doble. Un cop calculat els mols podem obtenir la massa d'àcid sulfúric a partir de la massa molar d'àcid sulfúric. La massa molar d'àcid sulfúric és 98, igual que la del coure obtenim les dades de la taula periòdica que hi ha al final de l'examen, i amb estos 98 grams mol de massa molar de l'àcid sulfúric multiplicats amb el nombre de mols, 0,1574, obtenim una massa pura d'àcid de 15,42. Però atenció, hem de calcular la massa
impura, ja que en un primer moment només disposem d'un àcid amb un 96% de riquesa. Per tant, apliquem la següent equació, tant per cent en riquesa és igual a massa pura dividit de la impura multiplicat per 100. Aïllem la massa impura i simplement substituïm. Massa pura 15,42 dividit de 96 i ens dona un valor superior. Per tant, és correcte. La massa impura sempre ha de ser superior a la massa pura. 16,08 grams de massa d'àcid sulfúric necessitem per a preparar la dissolució. Però com ens demana el volum, hem de passar la massa a volum. Massa és igual a densitat per volum, per tant, volum és igual a la massa dividit de la densitat. Massa 16,08, ho acabem de calcular, i la densitat ens la dona l'enunciat 1,84. Per tant, necessitem 8,74 mil·lilitres de la dissolució al 96% en riquesa d'àcid sulfúric per a que reaccionen 5 grams de coure. Encerclem el resultat. Ja tenim l'apartat en què ens demana calcular el volum necessari d'àcid sulfúric, l'apartat B en aquest problema. Anem a per l'últim apartat, l'apartat C. Ens demana que calculem el volum obtingut en estat gasós de diòxid de sofre. Utilitzant la proporció estiquimètrica, que aquí en aquest cas seria 1 a 1, però podem justificar-ho en factor de conversió, tenim 0,0787 mols obtinguts de diòxid de sofre. I com ens demana el problema el volum, no els mols, sinó que el volum, i ens dona totes les dades necessàries de temperatura i pressió, podem aplicar l'equació dels gasos ideals. Aquí la tenim. Pressió per volum és igual a mols per la constant per temperatura. Aïllem el volum i substituïm les dades. Els mols els coneixem 0,0787 per la constant, 0,082, per la temperatura en Kelvin, dividit de la pressió en atmosferes. Ens dona que obtindrem un volum de 1,94 litres. Mesurats, això sí, a 20 graus i 740 mil·límetres de mercuri de pressió. Per tant, resumint, reacciona l'àcid sulfúric amb coure per a formar sulfat de coure 2 en dissolució aquosa, diòxid de sofre en estat gasós i aigua líquida, i ens demana quant d'àcid hem de posar amb una riquesa del 96% i la densitat de 1,84 per a que reaccionen 5 grams de coure, apartat B. I en l'apartat C, quin volum de diòxid de sofre s'ha obtingut.